vilatans de la més joiosa de les viles, malcristians empedreïts. Els nostres pecats han delmat la terra i ara Déu ens castiga i puneix amb afanys i tribulació. Hem fet crim contra Déu. Arribat és el temps de la fruita negra. Guai de la mare que son fill tindrà. 110 galeres de Granada i del Marroc són prestes per assolar-nos. 70.000 infidels famolencs de vides estan esperant-nos mar endins. Penediu-vos i preneu les armes per la vila, per lo noble Bernat de Sarrià, senyor d'Orxeta i Torres, per lo nostre rei en Jaume el Just i per lo regne i la corona. Penediu-vos i prepareu-vos per al combat. Déu vol que les 4 barres tornen a prendre lo vermell de la sang de l'enemic sobre l'or de la memòria dels nostres pares. Déu ho vol. Vilatans, prengueu les armes. Via fora, vilatans. Santa Marta!